estem ja arribant pràcticament al final. Queda la part substantiva, precisament, de la jornada. No dic que no siguin bones la magnífica xerrada que ha fet l'Albert Serra i la introducció del secretari general. Jo volia recordar... Això no estava preparat, eh? Una improvisació que fent. Ara explicaré el sentit de tot això. Ara volem la foto ja. Bé, no estava preparat, eh? Deia que l'Albert Serra, el secretari general, ha dit dues coses que jo volia recordar en aquest aperitiu que fent abans de presentar la part substantiva, com deia, que és la feina que s'ha fet des de la comunitat de pràctica de qualitat. El secretari deia, des d'aquest moment el Departament de Justícia ha acceptat aquesta feina feta per la comunitat de pràctica i volent implementar-la ja, una cosa. I dues, aquesta ha estat una activitat que ha nascut de la base cap a dalt, el bottom-up. És difícil, fer una reflexió, l'argument de qualitat, tenint un producte de qualitat que ha estat visat, que ha estat validat, que ja es pot implementar i que no ha passat per l'itinerari habitual, el CAP té una idea, fent un comitè, busquent idees, fent una circular, una normativa, la envien, aquesta normativa ha estat en suggeriment, tornant una altra vegada a rectificar-la i al final ja tenim... És complicat que un procediment d'aquest tipus s'acabi imposant i que aporti valor, en la qual cosa jo crec que hauríem d'estar orgullosos. I això vol dir, i és el moment que no estava preparat, posant aquest deu, perquè aquest deu significa que portem 10 anys fent això. 10 anys del programa Compartim. Van iniciar, estava per aquí Jordi, jo no sé si s'ha anat ja, estava per aquí Jordi, van iniciar una mena de proposta que no sabien ben bé què volien fer. Si ho haguessin sabut, segurament el pànic hagués paralitzat, no sabien on es posaven, i en la aquiescència, allò del Departament de Justícia, que moltes vegades no sabia què demanaven o què volien fer, ha admès en una organització complexa, jerarquitzada, molt compartimentada, admet que es pugui treballar d'aquesta manera. I també en el centre d'estudis que la nostra especialitat és la formació clàssica. La setmana passada jo estava, fa una setmana, el dijous passat, en l'àmbit de la formació i en l'àmbit directiu, una xerrada per a formadors i una xerrada per a directius, la mateixa. N'hi havia un públic, compro de seguida, i n'hi havia un públic, no compro de seguida. Jo explicava el que es pot aportar, les 10 coses que aporta el treball col·laboratiu, que ara explicaré. N'hi havia un públic que estava molt en la idea que això significa un benefici per a l'organització. I n'hi havia un públic que deia, d'un i dos hi hem de fer tot això. Això complica molt la vida. El públic, el que li complica la vida és el públic de formació. Tota la gent que ha de fer la gestió de la formació està molt a la seva motxilla de procediments heredat que hem de continuar. La resistència al canvi, quan toques temes molt sensibles, és molt complicada. Aquesta no intermediació que nosaltres ofertem als professionals de base, al directiu de base, que tenen algunes coses a millorar, ha estat ben acceptada, i la Yolanda aquí és l'exemple, si és que fent una proposta directa, no necessitem cap intermediació. Vosaltres mateixos podeu comptar en recolzament, podeu comptar en experts, podeu comptar en un ambient que ajuda al que voleu fer i a partir d'aquí on vulgueu arribar. I aquesta ha estat, els directius de Navarra, que era Navarra, el director de Navarra, deien, d'un i dos, tenim possibilitats noves, i el director de l'escola, que té una visió també molt àmplia, d'un i dos, això significa que només cal posar aquests elements perquè això pugui fluir i deixem-nos d'aquella oferta enllistada que hem de fer, la detecció de necessitats formatives, detecció de problemes. Aquest és el que volem fer. Qui és el que sap on és el problema? Les persones que estan en la base. A partir d'aquí, eleva el problema i fas tu mateix la proposta de com s'hauria d'articular.
és el que va fer la Yolanda. La Yolanda sabia que n'hi havia un àmbit de millora, va fer la proposta, i nosaltres estem per recolzar tot això, la qual cosa, tota aquesta intermediació, i és un ingredient que hem posat, i avui, afortunadament, el Catalunya, el Departament de Justícia, és el model de treball col·laboratiu. Venim ja explicant les avantatges que té i s'ha consolidat. A la qual cosa, retornem a l'inici i retornem al DEO, les 10 coses, molt breu, les 10 coses que jo crec que podem dir sí, s'ha aportat d'aquesta manera de treballar. La primera, tenim un nou ingredient en les organitzacions, que són grups de persones que s'associen i fan feina col·laborativa per millorar l'organització. Abans n'hi havia la formació clàssica, venia un expert, un docent o consultor, explicava, i les persones suposava que a partir d'aquest coneixement anaven al seu lloc de treball i posaven en marxa, massa dir, o directament una consultora. En aquella època eren rics, tenien diners, 40.000 euros i solucionen el tema. Després el tema havia de venir als professionals que l'havien de fer seu. A la qual cosa, bueno, no dic jo que no s'hagin de contractar consultores, no diré jo mai això, però dic que pot haver molts ingredients d'aquest tipus. Bé, la primera és aquesta. La segona, que és una producció de coneixement neta, que ve a resoldre un problema. Avui, després de 10 anys, tenim més d'un centenar de productes de coneixement que han vingut a resoldre un problema. Tercera, hem renovat en la pràctica, perquè una cosa és fer-lo en un manual, en un paper, en un article, hem renovat en la pràctica el discurs pedagògic. La propera setmana ve Alejandro Pizzitelli, un filòsof de la ciència, us invito a que vingueu, que és el dia 17 del proper dimarts, ve a explicar on va internet. I ell va ser el que la va posar el nom, pedagogies de la enunciació i pedagogies de la participació. El que estem fent aquí és pedagogia de la participació, com de veritat s'aprèn, és fent, treballant, fent propostes. El camí que avui té la Yolanda, per posar-te'n aquí, en els temes de qualitat, és molt més gran que no passa a l'inici. Hi ha un criteri experiencial i aquesta transferència de coneixement és més pràctica de persones que estan en la base, que han fet aquesta reflexió, que no passi d'un tractat o d'un llibre. La qual cosa jo crec que aquesta és el que volem, la gestió del coneixement organitzatiu. Aplanament de l'organització, aquesta seria la quarta, aquesta desintermediació que volem fer. Aquí han treballat persones de base, en cap d'àrea, subdirectors, arriba el secretari, aquí totes les propostes són benvingudes. Cadascú des de la seva expertise fa aquesta aportació. Difícil, complicat, aquesta mateixa comunitat de pràctica de qualitat ha tingut una certa extensió perquè barallen coses estem hibridant coses que moltes vegades hibriden serveis, hibriden seccions, persones que en depenen. Això és un problema, és un dels problemes que hem de saber gestionar. Aquí ha estat molt ben gestionat, jo agraeixo al gabinet tècnic, al secretari general, a la cap de l'àrea, són temes que no tothom accepta el repte, no qualsevol directiu està disposat. Molts directius ara estan intentant posar en marxa un nou programa aquest és el moment de publicitat meu, estan intentant posar en marxa un nou programa d'aprenentatge informal intencional. Jo crec que és el que toca ara a les organitzacions, aquestes tensions que tenim de que no puc anar perquè no em deixa el meu cap, cap problema. Anem a l'organització a fer la formació, la farem d'aquesta manera, que és una cosa bona, que no té efectes secundaris, no, és que no ho veig, això és un tema que és un embolic, una cautela d'entrada és suficient, però no una cautela total per fer una paràlisi de l'organització, hem de gestionar. Però un element hem d'introduir també que pugui fer avançar el que tenim. Aquest és el moment de publicitat, l'apago, dic, si us toca perquè un dia truco a la porta, sisplau, estem intentant fer el programa d'aprenentatge informal intencional. Què significa? Significa això, sisplau, poseu cara de... Bé, deixem el tema. Cinquena,
via lliure als intraemprenedors. Què vol dir? Les organitzacions tenen persones que tenen una capacitat que no es queda en el seu despatx o en la seva cadira o en la seva taula i a la seva casa, i necessiten expandir aquesta. Si no hagués aquest programa, s'haurien anat de professors associats a la universitat, o s'haurien anat a una consultora, o farien la guerra pel seu compte. Necessitem donar espais perquè la gent pugui fer aquesta aportació en coneixement que millori l'organització. Jo crec que, si per altra cosa no, el programa de treball col·laboratiu el que aporta és aquest espai. Fem propostes a la base, persones que vulguin millorar, i les persones que entenen que poden fer una aportació, és un àmbit de creixement personal i organitzatiu important. Sisena, innovació. I innovació de sota cap a dalt. Entonces, moltes vegades la percepció del problema real és la que té la persona que està en el lloc de base i està mirant que podria donar una proposta que resolgués el tema. Abans en feia un suggeriment, al principi, ara tots som majors, tots som grans, i feia un suggeriment, el meu cap, l'estudiaré, no, ara és que és qüestió de fer la proposta i intentar resoldre. Aquesta és una possibilitat nova, i aquesta és en la pràctica la innovació de producte, de servei, de procés, el que vulgueu. Setena, renovar la encarcarada teoria i programa de gestió del coneixement. En aquest programa de Compartir en 10 anys han passat per aquí 4 tesis doctorals. Persones que venien amb la seva idea volent estar en la comunitat, i les persones que venen a fer una tesi doctoral venen de l'acadèmia i tenen el seu estil cognitiu a l'acadèmia. Moltes vegades veien aquí, això que esteu fent aquí, Jesús, no s'adiu en el que diu Wenger de les comunitats de pràctica. No li... Una bronca que tenia aquí que suportar jo aquí segut. Si a una cadira li diuen cadira, no li diuen taula. El que feu aquí no són comunitats de pràctica, és una altra cosa. Sisplau, no em deixes així en el meu públic, que t'he invitat a la meva casa. Al final el que hem dit, passamos de todo. Passamos de todo, què vol dir? La pràctica és la pràctica, i al final, si és útil per l'organització, deixem-nos d'etiquetes. I al final aquestes persones que han fet la tesi doctoral han vingut, diu, teniu raó, per què encarcarar-nos o posar-nos una etiqueta que és rígida perquè ho diu el guru de la gestió del coneixement, o millor deixar que pugui fluir el que sigui? I aquí hem tingut temes de qualitat que no estava pensat en comunitat de pràctica, però que al final, si tenia el radar de resoldre el problema, sigui com sigui, sigui via una persona, dues persones, quatre persones, el que sigui. Aquest és el tema. Si al final això és l'etiqueta de comunitat de pràctica, grup de millora, grup d'innovació, comunitat de resolució de problemes, el que sigui, tant se'n dona, les etiquetes vindran després, o la reflexió vindrà després. Aquí és, el radar és problema i com podria aportar una solució perquè funcioni millor. Aquesta seria la setena. La vuitena, empoderar professionals i directius. Què vol dir? És a dir, les persones que passen per aquest procés, doncs són persones que tenen una capacitat més elevada d'encarar nous problemes posteriorment. Amb la qual cosa estem dient, la manera que tenim de motivar avui les persones és l'hem de donar responsabilitat i deixar que l'àmbit públic siguin persones motivades que tenen capacitat per dir la seva i resoldre el problema. Jo crec que aquesta és una via bona. I els directius que accepten el repte, doncs tenen un paper d'acompanyar, de co-construir, que és molt més difícil que el directiu que es posa a la seva taula, ja reportareu i jo diré si sí o si no. Té un ingredient més participatiu i de més risc. A la qual cosa jo projecte és el que toca. Avui dirigir i gestionar persones és molt més complicat que no passava abans, deia el secretari. Avui tot és a un clic. El directiu se'l demana també la mateixa. I ha d'estar a un clic de les persones. I això no vol dir un espai de confort i després jo m'ho penso. No. Ha d'estar en el dia a dia. I aquesta és una possibilitat real de fer-lo més a prop. Novena. Eines pràctiques i metodologies. Tenim publicat 3 llibres en el suport del servei de difusió, els tenim penjat al web, molt consultat, baixat, etcètera, a banda de tot el coneixement acumulat dels grups de treball específic i especialitzat. Tenim temes en mediació, tenim temes en assessorament, tenim temes en l'àmbit de treball social, d'educador social, coneixement que és disponible per a tota la gent. I al final acabarem dient que moltes vegades la percepció que tenim és que les persones que han passat per aquests grups
han estat en aquella temporalitat feliços. Què vol dir? Que han aportat aquell nivell d'il·lusió per la feina feta. És molt complicat i molt dura. I arriba un moment, després de una, dues, tres temporades, que les persones ja no poden més, no poden assumir tanta responsabilitat, perquè la gent que es posa a fer un projecte es posa fins al final, però en aquest trajecte les persones han gaudit i han disfrutat i han estat enamorades. Moltes vegades allò de Wenger, aquí sí que podem recórrer al guru, diu, les comunitats de pràctica és com el matrimoni, arriba un moment que és un moment de coneixement, no sé, arriba un moment en què t'has enamorat de la feina, t'has enamorat del projecte i fins que no acabes no ho deixes. Què vol dir? Que al final tota aquesta energia l'has de repositar i acabes donant pas a d'altres comunitats. Bé, doncs aquesta seria la reflexió, les aportacions que faig del treball col·laboratiu i, en aquest cas, en el Yolanda, que fa un any ara, després d'haver parlat prèviament, va presentar un tema que no era ben bé de treball col·laboratiu, perquè tenia que veure en qualitat, tenia que veure en les bases de dades del suggeriment i queixes que havien tingut. Era un tema que estava molt dispers, però aquí feia falta una visió transformadora. Es posen a treballar. No sabien ben bé si donaria un grup constituït, si serien... Però la idea és, tenia aquesta visió de, no, si saben que n'hi ha àmbit de millora, per què no? I aquí la inspiració i el lideratge efectiu ens diuen, si això tira endavant és perquè n'hi ha una persona que fa aquesta coordinació fina i aquest nivell de això ha de tirar endavant. I a partir d'aquí fer xarxa i fer grup i totes les inquietuds i totes les barreres intentar salvar-la. I això és el que jo poso com a exemple. El que jo he dit avui es pot concentrar bàsicament en la comunitat Yolanda que heu inspirat. En la qual cosa jo agraeixo la feina feta i espero que continueu fent la podeu continuar de cara ja com un clàssic en temes de qualitat i servei públic en el Departament de Justícia. Moltes gràcies.